El director de cinema Carlos Saura ha presentat a l'Ibiza Film Festival el seu nou projecte, El rei de todo el mundo. Es tracta d'un musical que començarà a rodar a l'abril de l'any que ve i serà una coproducció entre Espanya i Mèxic. Tindrà un pressupost d'aproximat de 6 milions d'euros i farà un homenatge tant a la cultura mexicana com a la seva música. Està previst finalitzar-la a finals del 2018 i es podrà veure a les sales de cinema a partir de l'any següent, el 2019. Una historia muy sencilla, ¿verdad? Pero sobre todo basada en el baile, pero no es una película solamente de, como he hecho otras películas yo, musicales donde no hay argumentos, sino hay un argumento, hay una historia, pasan cosas, suceden cosas y dentro de esas cosas suceden los bailes.